és un projecte, ho explicaré breument perquè sapigueu en què consisteix. És un projecte que vam començar des de la Regidoria de Diversitat, però és un projecte que vam presentar a una convocatòria que fa el Ministeri de Treball i d'Immigració, però per projectes innovadors en l'àmbit de la integració de les persones nouvingudes, persones que venen a viure a un lloc diferent del qual és el seu país. Aquest projecte va ser aprovat per aquest ministeri i, per tant, vam pensar que amb l'Ester i la seva empresa de cocreació seria una bona manera de fer unes sessions participatives per integrar tant persones que venen noves aquí a viure a Sitges com persones que ja porten temps vivint aquí, perquè les persones que heu passat per un procés d'integració, un procés en el qual heu hagut de venir a un lloc que no era el que inicialment o havíeu nascut o vivíeu inicialment, com és quan jo vaig venir a l'any 98, doncs no hi havia cap tipus de servei especial per a aquestes persones que venen de fora, i per això vam crear el servei Sitges Acollidor. Aquest servei el que pretén és donar tota una sèrie d'activitats i serveis per a les persones que puguin integrar-se i puguin conèixer quines són no només la cultura i les tradicions i la vida de Sitges, sinó també els serveis que hi ha a disposició de tota la ciutadania. Per tant, aquí el que pretenem fer en aquesta primera sessió i al llarg de tot el projecte és que vosaltres mateixos pugueu donar idees de quins són maneres diferents de poder integrar millor a les persones que acaben d'arribar. Aquesta és la idea, que les persones sigueu les protagonistes, pugueu dir la vostra opinió i pugueu fer com una pluja d'idees que després en les diferents sessions escolliran 3 projectes i aquests 3 projectes els estudiarem per veure si els podem posar en la pràctica. Ja aquest projecte és una continuació de tota una feina que venim fent amb, per exemple, el taller Descobrim Sitges. L'Ester pot donar fe perquè ens vam conèixer o ella va participar en aquest taller Descobrim Sitges i arran d'això ens vam conèixer. És un taller també fins a cert punt novedós en el qual oferim unes classes, per dir-ho d'alguna manera, sobre la vida cultural de Sitges i les seves tradicions i també visitem els serveis que hi ha per la ciutadania, els diferents serveis, perquè puguin saber la seva ubicació i què se'ls ofereix en aquests serveis, i després es fa una gincama per tot el poble per aplicar els coneixements que s'han adquirit al llarg del curs. Per tant, espero que aquesta sessió, que l'Ester ara després us explicarà i posarà en pràctica de manera sorpresa, perquè no sabeu el que fareu, però segur que serà sorpresa. Espero que us ho passeu bé, el primer, que us agradi participar, que veieu que això és una manera d'enriquir no només a vosaltres, sinó a altres persones que puguin venir a viure a Sitges, i per tant espero que sigui molt profitós i de nou us dono les gràcies per poder participar en aquesta iniciativa. Moltes gràcies i ja us deixo amb ella perquè comenceu ja a treballar. Gràcies. Pues ya dirige... Solo poquísimas palabras porque el trabajo no lo hacemos arriba, en la sala de arriba, y a partir de ahora, silencio total, que os vamos a llevar arriba y a partir de allí empieza la experiencia, que no tenéis que hacer nada hasta que digo algo. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Sígueme. That ain't really gonna work. Te grabo yo a ti. Te lo he puesto al revés. Bueno.